També vos contam que aquest any els gegants Mags d'Orient, però en aquest cas de la colla de mits i geganters de Llucmassanes, no podran sortir a ballar com fan cada any, però així tot, la gent que ho desitgi els podrà visitar a Sant Climent. No és així, Ben Marquès? Així és, companys, per la Covid-19, els gegants aquests espectaculars no podran sortir a ballar aquest any, però la gent no quedarà en segur gegant. La gent, si ets a vol veure, podrà venir aquí a Sant Climent, a la Iglesia Parroquial, a fer una visita i demanar els seus desitjos. No és així, Víctor? Hola, bones tardes. Pues sí, la veritat és que nosaltres mantenim la il·lusió que els fiats puguin veure gegants. Aquests gegants són màgics, tenen la particularitat de que representen els tres reis mags i bueno, volem que mantinguin aquella il·lusió, aquella màgia dels fiats de poder-los veure, tot i que no els puguin veure ballar la nit de Reis, però sí que puguin venir, deixar els seus xumets, deixar els seus desitjos de ball als gegants i nosaltres els guardarem perquè, si podem, també els farem arribar als tres reis perquè s'hi puguin mantenir aquesta il·lusió i la màgia de la nit de Reis. Tres reis, tres mags espectaculars, com veiem aquí darrere, ja han vingut els fiats a demanar desitjos, a deixar xumets. Com va aquest dia per aquí? Sí, la veritat és que tant l'associació de veïns com diversos veïns de Sant Climent ens han fet arribar que havia estat un èxit des de la iniciativa de gegants cap aquí i que, bueno, que estan molt contents, que hi ha molt de fiats que van i venen. Els dies de mal temps també hi havia fiats que anaven i venien per poder veure els gegants. I bueno, amb un any que ha estat un poquet complicat, doncs creiem més que mai s'atracar la cultura en els més petits per mostrar-li les nostres tradicions perquè no es puguin perdre. Víctor, tres gegants mags d'Orient espectaculars. Quantes va començar en aquests gegants mags d'Orient? Això va començar un poc el 2010, però fins al 2014 no van agafar la forma que, en la qual els de coneixem ja avui per avui. I bueno, a poc es d'anar fent el vestuari nou, les corones d'anar perfeccionant i ara pues, ja tenim el conjunt de reis mags pues, que podem veure actualment. Quin vau fer primer? Quin va ser que vau començar primer? El primer que va començar és el rei Gaspar, després el va seguir el rei Baltasar i finalment vam acabar el 2014 en la incorporació d'en rei Melcior. I a poc pues, he tingut la comparsa de reis mags. Moltíssimes gràcies, Víctor, per atendre com sempre ens endies la teva amabilitat característica i esperem que segueixi sent un èxit aquests mags d'Orient que tenim aquí darrere, que són realment espectaculars. Ja ho veus, fiats i fietes de les illes, si voleu venir a Sant Climent, podeu demanar els vostres desitjos.